Avui visitarem els laboratoris de recerca de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicació. Però serà una visita nostàlgica, amb un exalumne. Segurament tots recordeu la sensació entranyable de tornar al col·le on vau estudiar. Doncs bé, segur que l'impacte Oriol serà fort en aquesta ocasió perquè són 40 anys de història d'aquesta escola. Doncs ha canviat molt perquè aquest campus nord on ens trobem ara mateix, just aquí al costat de la Diagonal, ni existia. Avui els exalumnes que vindran fa 20 anys que van acabar la carrera de telecomunicacions, una època que, per exemple, no existia ni internet. Nosaltres ara els estem esperant i quan arribin entrarem amb ells al laboratori perquè ens expliquin què ha canviat al llarg d'aquests 20 anys. Vinga, doncs fins ara. El que farem serà acostar-nos a la Universitat Politècnica de Catalunya, perquè aquesta tarda antics estudiants d'aquesta universitat tornen a classe. Ho fan per veure com han canviat els laboratoris de recerca durant els 40 anys que ara compleix l'escola. Ja hem pogut comprovar en començar el programa que aquests exalumnes estaven sorpresos, emocionats, ens deia l'Oriol, de veure com han canviat les instal·lacions des que ells hi estudiaven. Ara farem la visita acompanyats d'en Josep Grinyó. A veure, Oriol, què és el que li està sorprenent més? Doncs ens trobem ja amb en Josep. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Fa uns 20 anys que vas acabar la carrera, no en aquest edifici perquè no existia, d'acord? Uns 20 anys. 24 anys ja fa, 24. Josep, acabem d'entrar en aquesta zona de laboratoris. Què és el que t'està sorprenent més? Què és el que veus més canviat de l'època que tu estudiaves? Doncs, a part de que els edificis són nous, la sala aquesta que tenim a l'esquerra, que és la sala blanca, no existia. Ara estan explicant que fa 15 anys que existeix i aquí doncs els hi permet fabricar uns xips que abans no teníem aquesta possibilitat de fer-ho. Quedes molt sorprès potser del que avui en dia es pot fer pel que fa al camp de les telecomunicacions? Bé, avui en dia s'ha difós extraordinàriament internet, que en aquells moments només existia a nivell molt limitat i universitari i de defensa, i tot el tema del mòbil. Si bé jo recordo que ja teníem algun professor que ens deia que la televisió havia d'arribar per cable i el telèfon pel mòbil, que en aquell moment era el contrari. I avui en dia doncs, el temps els ha donat la raó. Escolta'm, t'hagués agradat estudiar a l'època d'avui en dia? Com ho fan els estudiants de telecomunicacions? Cada època té les seves coses bones, però sí que és veritat que he vist els laboratoris que han passat mentre veníem cap aquí, que són molt millors que els que teníem aleshores. I també l'evolució d'aquests anys de la tecnologia ho ha justificat. Molt bé, moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies. Estem veient altres exalumnes, també com tu, que els estan explicant una mica com són les instal·lacions i tenim ara nosaltres a la directora. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta'm, 40 anys d'història, són molts anys. Com ha canviat, sobretot la facultat i les telecomunicacions en aquests 40 anys? Sí, bueno, l'escola ha canviat molt perquè ha passat aquest. Aquest és el cinquè edifici de l'escola. Havien estat a Terrassa, a la Baixa de Sant Pere, amb un altre edifici que era prefabricat i per fi amb el campus nord ens estem ben instal·lats. Els edificis han canviat i les telecomunicacions també molt. Imagina't que llavors només teníem uns ordinadors que anaven a pedals, que tot tardava dies en fer res, una cosa que ara fas en microsegons, no? I això és un dels canvis més importants. Internet també, abans doncs, no solament internet, sinó correus electrònics. Vamos, aquí ja teníem els primers correus electrònics i ens comunicava entre nosaltres, però bueno, ja et pots imaginar, no? Estem veient les cares d'aquests exalumnes que avui estan aquí tots, molt sorpresos també de veure aquestes instal·lacions, no? Els hauria agradat a ells tindre aquestes instal·lacions a l'època. Escolta'm una cosa, ens trobem en aquest laboratori. Explica'm aquí quina cosa s'ha creat, una cosa de molta importància. Explica'm. Sí, no sé si heu vist amb altres mitjans de comunicació que el dissabte es llançarà un satèl·lit que anirà a Mart. Aquest satèl·lit portarà un vehicle i en aquest vehicle hi anirà un sensor que mesura la velocitat i la direcció del vent. I aquest xip ha estat dissenyat i fabricat en aquesta sala blanca que avui estem visitant. I a més els investigadors han viatjat cap allà. Han viatjat cap allà i el nom dels investigadors està gravat en el xip. Així que tindran els seus noms a Mart d'aquí, quan arribi la nau a Mart. Molt bé, moltes gràcies i felicitats pels 40 anys. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres acabem aquí aquesta connexió amb les cares d'aquests exalumnes. Fa 20 anys van fer la carrera de telecomunicacions, avui tornen a la universitat i estan sorpresos de veure com han canviat totes les instal·lacions. Aquest sensor s'ha instal·lat en un satèl·lit, ara no sé el nom. Molt bé, doncs moltes gràcies des de la UPC.